El dimarts 8 de maig es va presentar a Sant Cugat una sèrie de tallers per prevenir abusos en persones amb discapacitat intel·lectual, un taller promogut pels Mossos d'Esquadra i, per tant, avui a la contraportada ens acompanya la persona encarregada de fer aquesta presentació dels tallers. Per tant, tenim amb nosaltres l'Aima Bestar, ella és caporal de la Unitat de Proximitat i Atenció Ciutadana dels Mossos d'Esquadra. Hola, Aima, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Com dèiem, vau presentar aquí a Sant Cugat aquests tallers. Com va anar primer de tot la presentació, Aima? D'ahir, vols dir, no? Sí, la presentació va ser un acte molt, molt emotiu perquè bé, vam poder teníem persones amb discapacitat que també estaven escoltant aquesta presentació, familiars, les entitats que treballen cada dia i bueno, companys i companyes de Mossos que ara acabem de donar el punt de partida. I bé, va ser la manera de començar aquest projecte de manera institucional, però al mateix temps donar a conèixer tots els detalls per qui que comencin a fer aquest projecte i a treballar-hi entre tots. Un projecte molt important, com dèiem, que té l'objectiu, no, de prevenir i també d'ensenyar què són aquests abusos, sobretot en aquest cas en un col·lectiu que és molt vulnerable, les persones amb discapacitat intel·lectual. Era un projecte necessari, oi que sí? Sí, a veure, nosaltres a la unitat on treballo ens treballem a la prevenció en general, no? Amb tots els col·lectius. I en aquest cas va sorgir la necessitat dels propis companys que tenim a les comissaries que van veure que el col·lectiu de discapacitats tenia una victimització alta, que hi havia, bueno, que hi havia problemes a l'hora de que afloressin els delictes o dels que estaven sent víctimes i que no teníem cap eina específica per ells, no? Específica per que fos realment entenedora i fàcil, no? I aquest projecte, aquesta necessitat es va traslladar al cos i bueno, vam començar a treballar tot un equip de persones per donar resposta a aquesta necessitat. Parlaves de que són un col·lectiu especialment vulnerable. Uh-huh. Anem a donar algunes dades. En víctimes, per exemple, de violència sexual el 2017, uh-huh. Calculeu vosaltres, els Mossos, que en 5,2% són persones amb discapacitat. Però comentaves abans de començar l'entrevista que creieu que és més aquesta xifra. Sí, perquè hi ha unes... Les persones amb discapacitat tenen dificultat per reconèixer ells pròpiament com a víctimes. Aleshores, si tu no ets... també tenen la idea de que seran poc creïbles. Després tenim una sèrie de factors que fan que aquestes persones pues, també vegin la policia potser com una institució complicada, difícil. Vull dir, quan ells es troben amb aquestes situacions, doncs els hi resulta molt més complicat accedir a tot el sistema, no? I això fa que realment aflorin menys casos, considerem, perquè clar, DINCAT ha fet un estudi molt exhaustiu i ens diu unes xifres que no són comparables amb les que nosaltres tenim després a l'hora de les denúncies. I això va ser un tret de sortida, de detectar aquesta necessitat, de dir realment hem de posar-li nom i hem de treballar amb aquestes persones i els hi hem d'encoratjar a que aquest tipus d'abusos pues, els puguin exterioritzar i explicar. En què consisteixen els tallers, Imma? Sí, a veure, els tallers, haig de dir que no és una xerrada típica de les que coneix la majoria de les persones a les escoles, no, que fem també amb els alumnes, sinó que estem parlant de tot un projecte que comença quan un d'aquests centres ens ho demana, no? Aleshores nosaltres ens reunim amb l'equip de psicòlegs i de persones treballadors socials, o sigui, l'equip del centre, i aleshores amb aquestes persones decidim dels 8 tallers que poden haver quin és el que realment els hi està afectant més. Es pot donar el cas que parlant amb aquest equip doncs ells diuen, mira, nosaltres ens estem trobant que s'està fent molt mal ús de les xarxes socials, uh-huh. O intuïm que hi ha algun tipus de tema d'abusos sexuals pel que sigui, o algun tema de negligència i abandonament. Bueno, dels temes que hi ha, el que en aquell moment els hi resulti més necessari. Això, primera part. Per tant, és un taller construït en funció al grup i amb les característiques del grup en el que aniràs a treballar. I després, és un taller que es basa en el sistema ROA, que és de reflexió, orientació i aplicació, i això vol dir que es treballa molt reflexionant, molt participatiu. Hi ha unes imatges que el dibuix l'ha fet un company que és mosso, i a través d'aquestes imatges volem que ells construeixin el seu relat.
No sé, t'ho puc explicar més àmpliament, però no sé si vols... Jo crec que els espectadors, és a dir, a partir d'un dibuix, no? A vegades un simple dibuix mostra molt més del que ens podem arribar a pensar, no? Els hi ajuda molt. A comunicar, no, també? Sí. O sigui, les persones, hem après molt també nosaltres, com a Mossos, amb les entitats que ens han ajudat molt. El que ens van encarregar d'alguna manera i el que ens van donar com a eina és dir, les persones amb discapacitat el relat el poden exterioritzar molt amb imatges, s'hi senten molt identificats. I les emocions també era important. Per tant, tot i ser una feina policial, el guió és... unes imatges que ells van veient una història, una possible història d'un abús, i a partir d'aquí els hi deixes parlar per si ells se senten identificats en algun moment i volen explicar la seva experiència. I a partir d'aquí, doncs, evidentment, el que condueix la sessió va aprofitant tot allò que li és positiu. Tant allò que està identificant la persona que explica, per exemple, si em permets que expliqui un exemple sí, dels que hem viscut, no? Doncs, per exemple, hi va haver una persona que ens va estar explicant doncs, que ella doncs, es veia, que ella també convivia amb un grup de persones amb discapacitat i que ella doncs, en aquell moment estava veient que estava sotmetent-se a tenir unes relacions sexuals no consentides, vull dir que ella ho passava malament, que ja ho vivia com una obligació però que ella no... realment es veia que ho passava malament, que patia. Això ens va permetre també que en aquell grup hi havia nois que en certa mida també ells estaven agredint. El noi no era el ben bé aquest noi, però algun noi també es va veure identificat com a, entre cometes, agressor. Que ell també no estava entenent que una relació afectiva, sexual, amb una persona ha de ser igual i ha de... haver un respecte per aquella persona. O sigui, que ella es va ser també conscient que estava generant un patiment a la víctima. És una mica... realment cada sessió és molt diferent i li has de donar el seu temps a les persones que hi participen. Per tant, és importantíssim l'explicar, no? El comunicar, que no tinguin por a dir el que senten, el que els hi ha passat. Suposo que això és una tasca una mica més complicada, no, Imma? Que puguin... perquè normalment costa exterioritzar un abús, sí. Sigui de la manera que sigui, i no estem parlant tan sols d'abús sexual, eh? No. Us dedico a parlar de tot tipus d'abusos, sí. Però un abús normalment costa molt explicar-lo i també adonar-se en un mateix que ha patit un abús. Sí, ja et dic, Laura, aquí hi ha l'aspecte primer de trencar totes aquestes barreres que tenen ells, de dir, és que no em creuran, no m'entendran, no... i a més jo vull que aquella persona, jo vull ser acceptat, vull dir, aquí ja entres en molts bloquejos, no? O sigui, volem, realment, no tenim uns grans, no és una xerrada que marqui molts objectius, què volem? Pues que perdin aquesta por i introduir el tema de dir, en el moment que tu ho dius, comences a aturar-ho, i digue-ho, no cal que vagis, a vegades ja diuen ràpid, ai, pues aniré a la policia, dic, a veure, sí que pots anar a la policia, però primerament qui tens més proper? Si tens el teu educador, el teu tutor, o sigui, tu ja, digue-ho, i fins i tot si li dius a la teva companya i ha estat en aquesta sessió, aquesta companya ja és algú que ja està sortint el problema. O sigui, el que no pots fer és guardar-te'l, perquè si te'l guardes anirà a més. O sigui, realment no resoldràs. I la idea és això de dir, anem a donar-nos l'oportunitat que ens creguin i anem a començar a fer un pas perquè allò es resolgui o canviï. I encoratgem això, a que realment surti. Sembla una cosa molt senzilla, però moltes d'aquestes persones s'han sentit com que no, que la seva veu no tenia veu, no tenia, ningú l'escoltaria i que era inútil. Per tant, el taller busca aquest objectiu, busca el fer aquest primer pas. I les xarxes socials, perquè clar, ho hem parlat abans, són un element no, on un, l'anonimat, dos, és molt fàcil accedir, es cometen molts abusos, des de Mossos d'Esquadra sou molt conscients i sé que treballeu, però clar, en persones potser amb discapacitat és una mica més complicat de fer aquest seguiment. Quins consells doneu, Imma, en aquest cas? A veure, el tema de les xarxes socials, jo també vull dir una cosa, llançar una mica, no sé si m'explicaré bé, però a vegades tenim una idea de que les persones amb discapacitat intel·lectual són absolutament, que serà molt complicat que ho entenguin, o que no sé, que la informació no la rebran, i jo penso que la idea l'hem de treure, aquesta idea no ens ha de dominar. Si ho expliquem planerament i amb exemples senzills, són capaços també d'entendre-ho. Vull dir, perquè ells també volen
és normal, també volen tenir amistats i també volen disfrutar de la vida i disfrutar de les avantatges que dona les xarxes socials. O sigui, el missatge no és, oh no, horror, no, no et connectis, no. És dir, escolta, tan senzill com dir, podem mentir a les xarxes socials? O sigui, a partir d'aquí, oi que podem mentir? I que, pues, si nosaltres podem mentir, oi que ens poden mentir? I aquest concepte l'entenen al minuto cero. I a partir d'aquí ja vas tirant del cable. I vas tirant del cable i vas... I ells mateixos et diuen exemples. Sí, perquè jo vaig dir que jo era infermera i realment... Pues escolta, si tu estàs dient que ets infermera, pues és possible que el que t'està dient que és fantàstic i un jovenet no és un jovenet fantàstic. Vull dir, anem a veure, anem aquí, aquesta realitat, anem a treballar-la i anem buscant exemples que ells entenguin. I llavors pues, vas passant per totes les temes que creguis que són importants en aquell moment, no? Si és un tema de fotografies, o és un tema de vídeos, o és un tema de quedar amb algú. Perquè el tema quedar amb algú, jo no te diré no quedis amb algú. Jo què els hi dic? Vés acompanyat, vés a una hora que sigui de dia. O sigui, si podem escollir, hem de pensar que són persones adultes, que tenen els seus desitjos i tenen ganes de tenir una vida com tenim tots. Per tant, es tracta de simplement posar eines, les que també donem als joves. Perquè jo anem a les escoles i una noia de 17, 18, 16... No, és que he conegut una persona. Val, has conegut una persona, no la coneixes de res. Val. Vols anar-hi? Sí. Home, vés a les... Queda a les 6 de la tarda en una cafeteria, li has dit a les teves... amb una amiga allà a la porta i a sobre que et truqui perquè si en cas és un rotllo i te'n vols anar. Vull dir, clar, és molt diferent a no, quedo a les 10 de la nit, quedo en un lloc que he agafat el tren i vés a saber, no vaig documentada... Bueno, a veure, anem a posar tot al seu lloc, no? Una mica amb aquest esperit fem les xerrades. També aquestes xerrades d'aquests tallers, imagino que també ho heu parlat amb els teus companys Mossos d'Esquadra, també els heu format en els teus companys, els altres agents dels Mossos d'Esquadra? Sí, jo tinc la gran sort que a l'equip que hi ha, bueno, a tota Catalunya, però haig de dir que les persones que ens dediquem a la prevenció són gent que ja ho porten a dintre, no? I que la formació és relativa, vull dir, els expliques, mira, hi tenim aquesta nova temàtica i ràpid s'apunten, però tots en general tenen capacitat de comunicar, els hi agrada la gent, els hi agrada sempre proposar coses, o sigui, són una gent molt fantàstica. Però sí, en aquest cas, el cos ens va fer una formació general a tots, que la part important la van donar les entitats, que DINCAT ens va fer una formació molt bona, també va venir Catalunya Creativa... Sí, la Fundació... És que el nom és una mica llarg. És Catalunya Fundació Creativa, Correcte, correcte. Doncs va venir la Joana, l'Esther, tot el seu equip, per parlar-nos a nivell psicològic quines eines podíem necessitar, i després realment vam fer una pràctica del taller. I amb això els meus companys tenen ja prou habilitats per posar i començar a treballar aquesta temàtica. S'ha de dir que aquesta iniciativa, aquesta campanya, és pionera a nivell policial a tota Europa, per tant, felicitats! Sí, sí, a veure, realment, quan ens vam posar amb la temàtica, perquè a Mossos funcionem de manera que, com et deia, els companys de relacions amb la comunitat detecten una necessitat, una temàtica, i ho treballem amb equip. En aquest cas, diverses regions policials, no? Un equip de treball, vam començar amb aquest tema, vam implicar les entitats, i després vam saber que realment no era una cosa que altres cossos policials pues, bueno, ho treballen d'una altra forma, però d'aquesta com estem fent nosaltres, a nivell tan directe, som pioners. I vaja, pues, estem contents, clar que sí. És una campanya que es realitza a tot Catalunya, però sí que és veritat que aquí Sant Cugat va fer una prova pilota, oi que sí? Sí, sí, sí. Com sí, va anar? Sí. Bueno, mira, doncs, evidentment, sobre el paper, qualsevol projecte sembla molt maco, però fins que no ho proves no ho pots acabar de perfilar. I aleshores jo, en l'equip que tenim de treball, que treballo amb la meva sergent, amb la Montse i el Jordi, bueno, aquí ràpid sempre et faciliten el que provem les coses abans, no? I vam tenir la sort que tenim aquesta entitat que teniu aquí a Sant Cugat, que ens van facilitar enormement tot. I els hi vam explicar, vam fer tota aquesta selecció una mica del grup de joves que eren els més indicats per col·laborar i bueno, va anar molt bé perquè vam canviar coses de la idea inicial, vam canviar coses, vam incorporar petits detalls i bueno, ara som un equip de col·laboració, perquè ara qualsevol temàtica que els hi sorgeix amb ells o nosaltres tenim dubtes, doncs tenim línia directa.
I quin és el futur d'aquesta campanya? Perquè, clar, la vau presentar aquí a Sant Cugat, l'heu presentat a diferents ciutats de tot Catalunya, i a partir d'ara... Bé, ara comença la feina. A veure, no ens enganyem. Ara hem fet una feina, entre cometes, de despatx, però ara la feina és quan comença. Vull dir, ara no ens oblidem que ara estem tots molt contents, però ara serà quan, a partir de que comencem amb els tallers, comencin a aflorar situacions diverses, podrem, suposo que amb un any vista, valorar tot això, com està anant, quina demanda hem tingut, quantes xerrades hem pogut fer, com ha anat... Jo penso que és un primer pas molt important, però és l'inici de la feina. Ara començarà realment tota la tasca que hem de fer entre tots. Doncs... ja ho saben, aquests tallers de prevenció per evitar, sobretot per prevenir aquests abusos en persones amb discapacitat que avui ens ha presentat la caporal Emma Bestar de la Unitat de Proximitat i Atenció al Ciutadà dels Mossos d'Esquadra. I com poden veure, tenim també aquí en el nostre plató, la nostra taula, aquest calendari que ens ha portat la Emma amb molt carinyo, que és el calendari dels Mossos d'Esquadra 2018, per una molt bona causa, oi que sí, Emma? Sí, sí, sí. A veure, és una col·laboració que fem els Mossos amb les persones amb Alzheimer, amb les associacions de familiars, i és una causa totalment benèfica. Tot el que es guanya amb aquests calendaris va íntegrament a l'associació. Justament avui hi ha la presentació a Barcelona, bueno, del 20è aniversari, les sigles no les sabré dir, però vaja, que és una col·laboració que s'ha fet durant bastants anys i que estem supercontents de col·laborar i d'ajudar amb el que sigui. Sí, aquest calendari els nostres espectadors i espectadores el poden adquirir durant tot l'any o com funciona? Bé, ara com que ja estem al mes d'abril, ja pràcticament es va vendre, la venda grossa va ser anteriorment als vols del Nadal. Ara ja em sembla que no sé si en queden. Però bueno, amb les associacions es pot trucar i es pot intentar col·laborar amb el que calgui, vull dir, si no dies de col·laboració n'hi han. Si no és una bona manera ja per recordar-nos de cara al 2019. Això sí, això sí. No queda tant, llavors per recordar-nos de comprar aquest calendari solidari dels Mossos d'Esquadra, sobretot això per ajudar aquestes persones amb Alzheimer i també tots els seus familiars, que a més aquí a Sant Cugat també hi ha associació, i per tant per una molt bona causa. Per tant, Emma, moltíssimes gràcies per venir a la Contraportada a presentar-nos aquests tallers. Et convidem d'aquí un any a que ens facis una valoració de com ha anat, si et sembla, i també de pas també a portar-nos el calendari del 2019. Moltes gràcies a vosaltres i que seguiu amb aquesta bona feina, que ens ajudeu a tots nosaltres. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins demà.